aquest model ha quedat obsolet i pot provocar encara més l'efecte contrari, perquè quan tornes a buscar amb aquelles persones és molt possible que ja no tinguin ganes de participar-hi. Per tant, nosaltres creiem que les decisions consensuades i les que s'hagin, quan s'han posat les normes del joc, d'aquell procés de participació, les decisions consensuades han de ser vinculants, han de ser realment que s'incorporin amb aquell projecte i poden ser en parcel·les molt diferents de la nostra ciutat. I abans de passar-vos a plantejar els reptes, jo crec que és obligatori fer un breu apunt sobre la situació de crisi econòmica actual. Per un senzill motiu, perquè d'entrada, si no en parlo, potser algú pensarà que és raro que no es parli de la crisi, no? Però seguint aquesta manera diferent que potser tenim els d'esquerra, us he de ser sincera, jo no tinc la vareta màgica per arreglar aquesta situació de crisi que moltes vegades s'empitjora cada vegada que es van dient coses, no? El nostre grup, en aquest sentit, està fent les propostes que creiem necessàries al lloc que toque, que és a la paeria, cada vegada que creiem que es pot aconseguir alguna mesura interessant. Bé, per tant, la crisi crec que no per ser polític necessàriament has de parlar de crisi, no? En les propostes incloses en els tres reptes dels que us parlaré, a més, també relacionat amb la crisi, depenen més de la voluntat política i de les voluntats socials que no pas de la situació econòmica global. La veritat és que nosaltres ja no volem més l'excusa de la crisi, que moltes vegades s'està utilitzant com a paraigua per justificar impotències polítiques, no? La crisi es combat pagant les factures a temps i no deixant de fer coses per la ciutat. I ara sí, ja entrem en el repte de la identitat. La identitat no és només el que som, sinó també allò que volem ser. Lleida com a ciutat és un pou inescrutable d'història. Amb el temps l'hem anat descobrint i cadascú s'ha anat identificant o interessant-se en una part d'aquest passat. El meu tros, el nostre, el d'esquerra, ha estat sobretot el del catalanisme, però el catalanisme entès com a patriotisme nacional, perquè crec que aquest ha estat un factor de modernització i no pas una expressió rància com a vegades es vol fer veure. El catalanisme ha anat associat a les grans causes que també són les causes de la humanitat. Sempre hi ha hagut i hi ha veus dedicades a sostenir justament les tesis contràries, negant al catalanisme el pa i la sal de la seva existència, i en particular de la seva capacitat transformadora, de la seva capacitat social transformadora que sí que la té. Catalanisme i valors republicans, abans hem començat amb les sigles, no, del meu partit. Un dels reptes que proposo és recuperar aquests valors republicans, però no com una ideologia, sinó com una forma de viure. Víctor Torres diu: el republicanisme l'hem d'entendre com a ideal d'igualtat i de construcció d'una comunitat cívica basada en la virtut. El republicanisme és una ideologia que exigeix virtut civil i responsabilitat als ciutadans i que rebutja dogma i veritat absoluta. I jo insisteixo que avui aquests pensaments tenen més vigència que mai i que podrien ser el punt de partida perquè els polítics puguem anar recuperant el crèdit que a poc a poc o ràpidament depèn, anem perdent. Recuperem doncs els valors republicans, fem de Lleida una ciutat basada en la justícia social, en la participació i en la virtut civil, i també en els valors pedagògics. Tenim un exemple, seguint el fil dels valors pedagògics, el Liceu Escolar. Em nego a que aquest exemple avui hagi quedat reduït simplement a un monument a l'Avinguda Blondal i a una fossa comuna al cementiri, convertida en un camp de matons, oblidada per l'administració, com ho demostren, si ho heu vist, les creus caigudes, rovellades i corcades, on hi descansen 50 nens i nenes que la infàmia transformada en bombes va aixafar, a més dels cossos d'altres persones que també van patir la ruïnesa d'aquell temps. El Liceu Escolar té un altre vessant, evidentment no ens podem quedar només amb aquest aspecte. Va representar per a Lleida una revolució pedagògica exemplar. El seu fundador, Frederic Godàs, entenia l'escola com l'instrument bàsic per a la formació de ciutadans d'una societat democràtica. Humbert Torres, que també va ser professor d'aquest liceu, deia: l'escola ha de ser única, socialment perquè desaparegui la irritant desigualtat humana que fa que hi hagi escoles bones, mitjanes i dolentes per a cada classe social. No és possible que això sigui així i els homes s'han de començar a sentir germans als bancs d'estudi, i el fill del jornaler i el de l'amo han de seure l'un al costat de l'altre. I també deia que políticament cal que l'escola sigui única perquè desapareguin les escoles de secta, dogma, doctrina o partit. I avui aquestes paraules també continuen sent vigents. Per tant, aquest ha de ser un dels nostres reptes. Recuperem el llegat del Liceu Escolar, que no quedi reduït
a un trist monument que ni tan sols rep flors cada 2 de novembre, i a més Lleida pot parlar excàtedra, instaurar d'alguna manera un ens a través del qual també hi pot participar la Universitat de Lleida i que tingui com a objectius estudiar, analitzar i recuperar aquest llegat. Fins aquí he plantejat un repte més intangible o filosòfic, però anem amb una part més tangible, i aquesta part que dèiem oblidada per l'administració al cementiri, que es troba en aquesta fosa comuna, l'hem de dignificar. Aquesta zona ha d'estar senyalitzada i explicada com es mereix. És veritat que una part molt important d'aquesta tasca de recerca ja s'està fent des dels serveis d'història de la Universitat de Lleida, que és l'òrgan encarregat de portar a terme la recerca històrica i identitària de la nostra ciutat, però hi ha altres actuacions que amb voluntat política avui ja podrien estar materialitzades. Un altre repte serà impulsar el memorial del 1707 a través de l'edifici del Roser. Aquest espai museístic s'ha de convertir en la porta d'entrada de la ruta del 1714 que la Generalitat ja té pensat de tirar endavant, i a més no podem pensar aquest edifici, el Roser, aïllat del futur més immediat d'aquesta part de la ciutat, i que jo espero que en un període no superior a 4 o 5 anys ja pugui disposar del Museu d'Art de Lleida acabat, que serà el complex que, juntament amb la Panera i amb la futura, i espero que molt propera construcció del Museu Morera, formi ja aquesta unitat, el Museu Diocesà i Comarcal de la ciutat, el Museu de Cultura Popular i el Mercat del Pla Recuperat, etc. El futur estratègic del Centre Històric de Lleida passa per convertir-lo en un espai cultural amb un elevat atractiu turístic, però que no ens podem oblidar que al construir això ens quedi de banda la gent que hi viu. Aquesta opció ha de ser totalment compatible amb un barri segur, amb un barri confortable i amb oportunitats de futur per tota la gent que hi viu. En aquesta lògica, el Roser no pot perdre el seu sentit històric i simbòlic, convertit en parador de turisme, sinó que ha de potenciar precisament aquest valor, com d'utilitzar com una potència. Per tant, continuarem treballant perquè es pugui obrir aquest centre d'interpretació del 1707. Lleida té la seva pròpia identitat, la seu vella, i més avui, no? Un dia que a més és important amb l'assignatura de la Constitució del Consorci del Turó de la Seu Vella. I també tenim un altre tret identitari, que en aquest cas jo diria que sí que forma part de molt aquesta Lleida endins, perquè encara no té la projecció que es mereix, que és el Castell dels Templers. El seu entorn està inacabat. Aquí sí que hi ha un potencial que potser encara no en som ni conscients. Però bé, hem de treballar-hi, i més endavant també us presentarem una proposta. Per acabar aquest repte, no voldria pas oblidar-me de la nostra llengua, la importància del català per a la cohesió social i el futur de la ciutat. Diu el filòsof Terry Cabras que la idea que el llenguatge és només un instrument per comunicar-se és la idea que hi ha darrere de la falta de respecte per la diversitat lingüística. Evidentment, si només necessitem comunicar-nos, no caldria tantes llengües, amb una en tindríem prou. Per tant, aquest no és en absolut el cas de la nostra llengua, una parla mil·lenària que ha teixit un entramat d'història, cultura i vida. La llengua és futur de cohesió social i és signe de progrés i formació de les persones, i més en la situació que tenim a la nostra ciutat. Més d'un 20% dels residents són persones que provenen d'altres països, i l'aprenentatge del català facilitarà, evidentment, la seva integració, però no només això, sinó que servirà per construir la Catalunya del futur. Evidentment, totes aquestes persones seran les que hauran de treballar per la Catalunya del futur. Crec que les administracions han de promoure encara més aquest aprenentatge, i nosaltres també tenim individualment la responsabilitat d'encomanar el català, tal com diu la campanya de la Generalitat. Entrem ja al repte de la natura. La natura, de fet, és una paraula que té un significat molt, molt ampli, i podríem haver utilitzat paisatge, territori, i a vegades les paraules les utilitzem sense saber molt bé el que volen dir. Hem triat també aquest eix perquè és evident que la nostra ciutat té un valor paisatgístic molt relacionat amb la natura. Totes les ciutats conformen un paisatge, però no totes tenen valors naturals tan integrats i propers a la nostra ciutat.